Com esteu? Els pròxims dies seguirà aquest ambient suau per l'època. A curt termini no esperem que baixi gaire el termòmetre, però sí que ho farà clarament de cara al cap de setmana. Comencem aquesta previsió mirant-nos moviment de masses d'aire, mapes de moviment de masses d'aire, i fixeu-vos com de cara al cap de setmana aquests tons blavosos arriben clarament, ens indiquen aquesta entrada d'aire fred que farà que torni l'ambient d'hivern, sobretot entre diumenge i dilluns. I si avancem en aquesta successió de mapes, el que veiem de cara a la setmana vinent és que es van intercalant les entrades d'aire càlid amb algunes bosses més d'aire fred que aniran passant, però també és important destacar que aquests tons més lilosos que ens amenaçaven en dies anteriors en potser arribar cap a nosaltres de cara a la setmana vinent, sembla que es quedaran més frenats cap a països nòrdics i sobretot al nord-est del continent, i que per tant no acabarem de tenir de moment, com a mínim fins al dia 15, cap situació de fred fort important al nostre àmbit. Si ens mirem ara a diferència de temperatures prevista entre avui i els dies vinents, veureu com aquest dijous i divendres ja començarà a baixar una mica el termòmetre a la costa, però serà sobretot al cap de setmana i especialment diumenge i dilluns quan el descens serà contundent, una baixada de 5-10 graus dels termòmetres a la majoria de comarques al final del cap de setmana i en l'inici de la setmana que ve, i per tant passarem de temperatures màximes d'entre 15-20 graus aquests dies amb un ambient bastant primaveral a màximes el diumenge i dilluns entre 8-13, per tant tornarà clarament el fred d'hivern, encara que insistim no duri gaire i més aviat la setmana vinent vagi havent-hi pujades i baixades del termòmetre. Pel que fa a l'estat del cel, el que hem d'esperar és una pertorbació força activa de cara al cap de setmana, dissabte i diumenge. Si ens mirem els mapes de pressió, com esteu veient, doncs fixeu-vos com arriba aquesta bossa d'aire fred en altura i aquesta pertorbació de cara al cap de setmana. Això farà canviar el temps, tindrem més ruixats i, de moment, a curt termini, ja un augment de la nuvolositat. Els mapes de nuvolositat ens indiquen que dijous i divendres ja començarà a quedar més tapat el cel per núvols poc amenaçadors, núvols alts i mitjans en general, però tindrem un panorama més enterbolit en aquesta segona part de la setmana lectiva. I al cap de setmana serà quan arribaran les precipitacions. Si ens mirem mapes de precipitació acumulada, en total veureu com entre dissabte i diumenge, en un primer moment en comarques de l'oest, sectors del Pirineu, Catalunya Central, de cara a dissabte, amb la possibilitat, a més, que dissabte pugui haver-hi fins i tot algun ruixat intens en aquestes comarques interiors i del Pirineu, alguna tempesta potser fins i tot, i a mesura que avanci el cap de setmana també aquests ruixats han d'acabar arribant a comarques de la costa, sobretot a les de Girona i Barcelona, més que no pas a sectors del sud. Si ens ho mirem per dies, per precipitació per dies, veureu clarament com dissabte els ruixats han d'afectar sobretot comarques centrals i de l'oest, sectors del Pirineu també, i com diumenge en tot cas seria un dia més tapat i amb més possibilitat de pluja en comarques de Girona i de Barcelona. A part d'això també hem de parlar de la cota de neu, que baixarà clarament amb aquesta entrada d'aire fred i podria situar-se fins i tot per sota dels 1.000 metres de forma clara al vessant nord del Pirineu durant el cap de setmana, per tant esperem que torni a nevar fins al fons de les valls, a la Vall d'Aran, nord del Pallars, i que pugui haver-hi fins i tot enfarinades en altres sectors del Pirineu a cotes bastant baixes en alguns moments del cap de setmana. Per tant, torna el fred, però insistim que la setmana vinent hi haurà pujades i baixades de temperatura i no acabarà, sembla, d'instal·lar-se com a mínim d'una forma contundent. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.